El canvi de temps a les Balears ha estat el protagonista de la jornada d'avui i ja ha provocat alguns incidents. Una dotzena de piragüistes que participaven a la 22a volta a la Dragonera han hagut de ser rescatats a causa del perill dels jams i del vent. En total, 700 participants han hagut d'abandonar la competició per precaució i diversos menors han estat atesos per hipotèrmia. 100 d'ells han hagut de tornar a la costa amb barca. L'hem passat supermal. Sense no se va salvar el que és la canoa i fatal. I hem anat fins a Dragonera, allà hem estat un rato allà, però després quan sortíem cap aquí, la cola estava molt malament i jo he tomat, companys també han tomat i m'han hagut de venir a rescatar. L'1-2 ha activat el protocol d'emergència i efectius de Protecció Civil i de la Guàrdia Civil han hagut de socórrer els participants. També els veïns de Sant Elm han col·laborat amb les tasques oferint mantes per als competidors que patien principi d'hipotèrmia. Alguns, fins i tot, han tret les embarcacions per ajudar en el rescat. Han començat a trabucar piragües i piragüistes. Els que ja havien passat darrere la Dragonera han pogut donar la volta per llebeig, perquè encara el vent de nord no havia entrat, però ja quan ha entrat fort, pues han tingut que sortir barques de veïnats i de gent d'aquí de Sant Elm. A Santa Ponça s'ha exhibit la bandera vermella a la platja per perill de tempesta elèctrica sobre la mà i molts han hagut de canviar els plans que tenien per avui. Ahir estaven suant i avui no poden ni anar a la platja ni res, s'han anat d'agafar un barc avui i això és dia sí, dia no. En general, a les Balears les temperatures han baixat entre 5 i 10 graus i hi ha hagut petits ruixats dispersos per les illes. A Palma la majoria reconeix que aquest canvi els hi ha agafat per sorpresa. Ayer nos estábamos bañando y disfrutando del día y hoy, bueno, salimos con paraguas y parece que está llegando el otoño. Este cambio es muy mal, porque íbamos a la playa hoy muy mal. S'espera que aquest temps es mantingui fins dimecres i es preveuen precipitacions moderades en Calabruix a totes les illes.